180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvinguts a 180 segons, un programa en el que pretenem durant 3 minuts doncs, debatre sense interrompre'ns. I aquí us presento el meu company, el Robert Hernández. Bones, Òscar. Molt bones. Avui debatrem sobre dos temes segurament molt peliaguts. El primer, no en ordre, però sí, el primer per més importància serà la polèmica en aquest cas amb la pancarta amb l'Ajuntament de Tarragona, amb l'edifici. Però avui començarem per un tema que està molt calent i que és la utilització dels espais públics, sobretot a la part alta. Molt bé, doncs sense més dilació, si us sembla, parlarem del que és el tema candent d'aquesta setmana, perquè, entre altres coses, doncs ja fa uns dies que s'està parlant del tema de l'ús de l'espai públic. Clar, l'ús de l'espai públic, primer hem de determinar si és un ús privatiu, un ús privat per a una empresa o per a qualsevol comerç que necessita o que vol fer ús d'aquest espai que és de tots, o si és un espai que derivem a ONGs o a altres entitats o culturals o artístiques que ens ajudin a fer de la ciutat un lloc millor, un lloc on doncs, ens inciti a poder conviure i a poder estar millor. Bé, els espais públics, com bé diu el seu nom, els marca una normativa. La normativa, en aquest cas, l'Ajuntament, ja fa molt de temps, no, la veritat és que no tinc aquestes dades, però sí que fa molt de temps que aquesta normativa existeix. El problema és com fer conviure, en aquest cas, dins d'aquests espais públics, el ciutadà de peu, el que viu allà, el que està allà, i aquell que pot tenir el seu negoci i, sobretot, vol agafar algun espai més. La ciutat és un espai on te convivim entre tots i intentem i hauríem d'intentar que sigui un espai viu, no? I per això és necessari que, a banda de que aquest ús que es fa de les terrasses o d'altres elements que són inherents a les empreses o als comerços, que estigui delimitat i que estigui delimitat d'una forma constant per l'Ajuntament i que tingui els seus recursos tant per a necessitats com per altra banda limitacions, això també ha de ser quelcom que pugui millorar la vida de tots. I el fet d'estar en el poder tindre una ciutat on els artistes, els músics, les ONGs puguin expressar-se lliurement, amb facilitat i que no hi hagi problemes perquè puguin d'alguna manera doncs, engalanar els carrers de Tarragona. Bé, Tarragona és una ciutat turística. Del nostre producte interior brut, un tant per cert molt elevat ve des de la branca del turisme. Hem de tenir en compte que Tarragona, la seva part alta, sobretot el casc antic, és un lloc on els espais possiblement compagina la ciutadania per viure i compagina per tindre les seves activitats econòmiques, com poden ser les branques de botigues, com poden ser el tema hosteler. És complex el conviure amb les dues branques? Segurament sí, però hem d'aplicar una normativa que ja existeix a nivell municipal i l'hem d'aplicar amb tota la cura possible. No? Hem de ser capaços de no prometre ni en un sector ni en un altre miracles, perquè la veritat és que al final les situacions són les que són i Tarragona és com és, i sí que és cert que s'ha de parlar i s'ha d'intentar gestionar el millor possible. Intentar no fer política d'una situació en la que per un costat és molt greu però amb l'altre toca la butxaca. Bueno, crec que quan parlem de turisme i quan parlem, en aquest cas, d'atracció, perquè és el que pretenem, un pol d'atracció, no?, per la ciutat, necessitem que els carrers estiguin vius i que hi hagi moviment. Això està clar. L'altre és la convivència, no? Els veïns també han de tindre els seus drets garantits i necessiten d'uns espais i d'unes zones comunes on poder gaudir de la ciutat d'una forma tranquil·la i a la vegada de poder gaudir doncs, de la família i de les amistats. Això sabem que pot ser quelcom que provoqui algun que altre frec a frec, però el que no pot ser mai és que limiti el fet de que doncs, s'expressi culturalment, cívicament i d'una forma planera i senzilla doncs, tot aquell artista, tot aquell moviment que vulgui aportar un granet de sorra per la millora de la vida de tots els conciutadans. Bueno,
Que Tarragona és una ciutat viva està molt clar, i el problema és com fer conviure amb tothom, no? La veritat és que fa exactament 2 mesos vam fer una taula rodona en la que vam convidar a totes les associacions de la Part Alta, principalment, una associació que en aquest cas últimament ha fet, valgui la redundància, fas de soroll les seves reclamacions i les seves reivindicacions, i després vam convidar a tots els partits polítics i a les associacions d'hostaleria. La veritat és que la solució no és gens fàcil. Sí que és cert que l'actual govern en tot moment es va decantar des del punt de vista del ciutadà de a peu per intentar d'alguna manera donar-los una solució, però també és veritat que després, amb la normativa a la mà, la veritat és que no és tan fàcil, no? Vull dir, a vegades quan fem promeses electorals i després anem a intentar complir-les, doncs, bueno, el primer que hauríem de fer és saber què comporta en aquest cas aquesta normativa municipal, que possiblement no ens permet en aquest cas donar-li la raó a una banda o a l'altra. Doncs el que tenim és un problema de normativa, el que s'ha de fer és canviar la normativa. Quan una llei és justa, tothom se'n beneficia, quan una llei és injusta, el que passa doncs que una part o una altra doncs en surt damnificada. En tenim molts exemples. Però no vull concretar amb els exemples, vull que s'aprofitin aquests espais i les eines que tenim per gaudir d'una vida que és més plena i més satisfactòria pels conciutadans. I això ho dona la música i els espais de goig. Cert, vull dir, això és molt probable que sigui així, però torno a repetir, s'ha de no utilitzar políticament aquests arguments, s'han de ser capaços de trobar aquests espais i de trobar aquesta convivència, no? És impensable que en altres ciutats sí que hagin arribat amb aquest tipus de convivència, i que aquí a Tarragona ens estigui costant molt, molt, molt. No només ens està costant molt, sinó que fins i tot hem arribat a amenaçar els industrials que es juguen als seus calés. Molt bé, Robert, doncs ara entrem amb el tema polèmic de la setmana, que és el tema de la pancarta dels presos polítics a la façana de l'Ajuntament. Què en penses? Bé, jo començaré a fer una introducció molt, molt bàsica i molt, molt possiblement pues, d'un límit molt, molt bàsic, no? Que com identificar el diccionari què és un ajuntament, no? L'ajuntament és un edifici on treballen funcionaris dirigits per un alcalde i uns consellers triats democràticament cada 4 anys. Uh-huh. Al final, l'ajuntament és la casa de tots, i hem de tindre en compte que és plural i transversal a qualsevol ideologia i proposta. Molt bé. Jo sóc del parer que la pancarta no hi hauria de ser a l'Ajuntament, però no hi hauria de ser perquè des d'un primer moment no hauríem de tindre persones empresonades per temes, diguéssim, d'idees o temes polítics. En aquest cas, jo penso que si l'Ajuntament vota en plenari que hi ha d'haver una pancarta per expressar l'opinió de la majoria de conciutadans de la ciutat, en el cas de que tenim doncs, una sèrie de persones injustament empresonades, jo crec que és el més lícit. Bé, l'Ajuntament és un edifici, en aquest cas a Tarragona, és un edifici que ens congrega a tots, que en els que tots hi som i en els que tots els seus consellers poden ser de diferents ideologies, i indubtablement no per això tenen un lloc de debat, en aquest cas, tenen una periodicitat d'aquest debat, i indubtablement les propostes es voten o s'aproven o no s'aproven independentment de la ideologia de tots els partits, no? És veritat que les parets dels llocs no haurien de ser, no haurien d'estar des d'un punt de vista ocupades per diferents lemes, independentment si ho aprova o no ho aprova. No haurien de tenir aquesta potestat aquests consellers, en cap cas, no en aquest ajuntament, sinó en cap, per poder omplir aquestes parets en funció de la voluntat, en aquest cas, d'un ple municipal. Al final, són els nostres representants i no tots anem allà a penjar qualsevol tipus de pancarta. Jo crec que els llocs públics han de ser llocs on realment s'expressin doncs, opinions, drets i llibertats. I si en una societat del segle XXI, una societat democràtica, no es poden expressar aquestes opinions i no hi ha llibertat d'expressió o inclús llibertat de premsa, que estem veient aquests dies que per motius de les properes eleccions resulta que hi ha una sèrie de paraules que els ens públics no poden dir, estem amb un problema greu, però un problema greu de concepte, perquè al final, en una democràcia,
qualsevol persona ha de poder opinar de la manera més lícita possible, de la manera més planera possible, però el dret d'expressió ha de ser una cosa, diguéssim, per damunt i garant de qualsevol altra. Bé, el que no estem jutjant en cap moment, ni jo ha sigut la meva intenció, és valorar, en aquest cas, si el missatge de la pancarta és lo important en aquest cas, en aquest debat. En aquest debat, l'únic que estem valorant és si dins de l'Ajuntament, no dins, perdona, la façana de l'Ajuntament, hauria de tenir un missatge polític, en aquest cas, tal com determina la Junta Electoral, en la qual el valor se li supone, vull dir, se li pressuposa la seva sinceritat davant de tot i la seva igualtat, en el que no han de ser, en aquest cas, aquests reclams polítics. Hem de tindre en compte que no qualsevol, en qualsevol lloc, pot fer el que vulgui. I torno a repetir, els polítics no deixen de ser res més que els nostres representants. I no han de tenir potestat per poder posar o treure amunt ente en el que tots ens representem algun tipus de reclam. Indubtablement entraríem en un altre debat si realment el missatge és o no correcte. Els polítics, com bé dius, són els representants del poble. Però la política en si està immersa en tots els aspectes de la vida. I això vol dir que qualsevol espai, que pugui ser públic o privat, és inherent a la política. Si posem una pancarta en una façana és per expressar el malestar de 2 anys de presó preventiva. 2 anys de presó preventiva en cap cas pot ser d'alguna manera defensable, perquè el problema que tenim no és un problema de si algú pensa si són presos o no polítics. El problema és que la justícia i el poder executiu estan malmesos per unes normes que estableixen que qualsevol persona sense una sentència d'un judici pot estar a una presó durant molt de temps. I aquest és el marc que mou el fet de posar una pancarta en un ajuntament. Quan jo estudiava, no? Teniego la major, torno a repetir, en cap moment estem valorant si el missatge de la pancarta és correcte o no. Els polítics són inherents amb la societat i tenen els seus espais de debat, tenen els seus llocs a on i com tramitar en aquest cas aquestes reclamacions. A una façana de l'Ajuntament, del nostre Ajuntament, de tot el poble, crec que no és el lloc i fins i tot s'haurien de canviar les lleis perquè realment això tornés a passar independentment del color que marqués. Les lleis estan estipulades des del temps dels romans. A Tarragona en tenim bona experiència i història. I aquestes lleis pretenen, entre altres coses, doncs intentar que tothom tingui igualtat i fraternitat en el nostre camp. Si la llibertat, la igualtat i la fraternitat no són garants del comportament d'un ajuntament, tenim un problema greu i que hem de solucionar.